Dijous al vespre, més de 2.000 persones van manifestar-se a Molins de Rei per condemnar l'empresonament del govern català, a més del de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, després de l'acusació de rebel·lió i l'enviament a presó incondicional per part de la jutgessa. La plaça de l'Ajuntament va omplir-se de vilatans que demanaven la llibertat dels presos polítics entre aplaudiments i diverses consignes com «Llibertat», «Aquesta és la seva democràcia» o «Els carrers seran sempre nostres». L'alcalde Joan Ramon Casals no va poder assistir-hi perquè estava a Madrid donant suport al govern català. Josep Miquel Hermoso, coordinador de l'Assemblea Nacional Catalana a Molins, va assegurar que el poble català continuarà la seva lluita i defensarà la llibertat dels presos polítics. Tots nosaltres ens sentim com els Jordis i el govern. El seu delicte també és el nostre. Tots nosaltres en som coautors i avui són ells els empresonats. Però demà podem ser nosaltres. Res ni ningú no ens aturarà el poble unit. Aquesta és la nostra força. El poble de Catalunya ha proclamat el seu estat independent i no defallirem en la tasca de fer-lo efectiu. Ho tornarem a demostrar a la convocatòria il·legítima del proper 21 de desembre. La manifestació va continuar pels carrers de la vila i al passeig del Terraplè es podia veure la magnitud de persones concentrades. S'espera que en els propers dies continuïn les mobilitzacions per la defensa de la llibertat i de les institucions catalanes.